Bé, no diria jo que ens portem malament al coll. Sí que és cert que han hagut diferències conegudes per tots, però també és cert que hi ha una voluntat de diàleg i enteniment, almenys per part meva. També és cert que estem obligats a entendre i a estretir més les relacions perquè compartim govern a València amb una responsabilitat molt important i un repte molt important per al futur del país valencià i per això crec que les relacions, no sent dolentes al COI, han de ser millors. Sens dubte, són dos grans regidors que han demostrat els 4 anys de l'anterior legislatura una gran capacitat de treball i una entrega al projecte que lidera i al projecte de la ciutat d'Alcoi, i en aquests 4 anys van a continuar en majors responsabilitats també fent valdre aquesta capacitat de treball. No, per a res. El meu objectiu és ser alcalde d'Alcoi i si he acceptat la possibilitat de ser diputat provincial és perquè crec que és positiu per a la ciutat d'Alcoi i per a la comarca estar en l'administració provincial i per tant poder defensar projectes, iniciatives i aconseguir inversions per a la nostra comarca i per a la ciutat d'Alcoi. Els nostres projectes es poden consultar molt fàcilment en la pàgina web del Partit Socialista, està el nostre programa electoral. Nosaltres anem a defensar aquest programa electoral perquè era un contacte amb la ciutadania. Ahí som el partit dels que van concurrir a les passades eleccions municipals que més ha detallat i ha concretat la seva proposta de govern i anem a complir-la. Per tant, hi ha inversions importantíssimes com el carrer Entença, com la reparació de l'accés al Santiago Payà i Sant Benet, projectes de recuperació i valorització d'espais urbans com pot ser la fundició de Rodes o l'entrada d'Alcoi, tota la zona de la Beniata. Hi ha molts projectes i molta capacitat també per a fer realitat aquests projectes. Ara estem en la fase anem a iniciar la redacció del projecte definitiu, el que tenim era un avantprojecte, tenim els diners, que és l'important per a fer tot el projecte i per a fer totes les obres, anem a redactar el projecte, després de l'estiu tindrem ja el projecte redactat i podrem licitar les obres. Calcule que per a principi d'any, perquè també no anem a iniciar unes obres en plena campanya de Nadal per a no afectar negativament al comerç, i després de les rebaixes de principi d'any començaran les obres del carrer Entença. Alcoi és una ciutat industrial, d'una indústria moderna, d'una indústria del segle XXI, i això vol dir innovació, vol dir tecnologia, vol dir valor afegit. Quan tenim una indústria forta, tenim també uns serveis forts, per tant no hem de renunciar a cap sector econòmic. El sector serveis és un sector importantíssim que a la nostra ciutat suposa més del 50% de l'ocupació i de la riquesa que es crea a la nostra ciutat, però també és cert que aquest sector serveis és molt dependent del sector industrial. Necessitem una economia que vagi bé, una indústria forta que crea ocupació, que crea riquesa, perquè també el sector serveis pugui créixer. Com s'han posicionat des del primer moment, Alcoi Nova és un gran projecte, és un projecte necessari per a la nostra ciutat i per a també el futur d'un grup empresarial importantíssim a la nostra província, però s'ha de buscar una ubicació alternativa perquè la ubicació que s'ha proposat no és la més adient per a un projecte d'aquestes característiques. Vam estar la setmana passada parlant amb responsables d'AICTES precisament d'aquesta qüestió i estem ja treballant. És cert que ha estat en stand-by durant uns anys per la situació econòmica, perquè també la conselleria adeudava una gran quantitat de diners a ITECS i per tant dificultava que es pogués impulsar el projecte d'una nova seu, però ara ja en la situació en la que estem ja treballant, ja dic, des de fa unes setmanes hem reprès les converses per a analitzar totes les alternatives i fer la millor proposta conjuntament amb l'Institut Tecnològic Tèxtil. En l'administració no es poden cobrar dos sous, per tant és incompatible aquesta possibilitat i convé en aquestes qüestions deixar-ho clar. Només es pot tindre un sou, o bé de Diputació o bé de l'Ajuntament d'Alcoi, i per tant aquest dubte ja està clarificat. Tenim en la neteja viària, estem treballant en un contracte de fa 12-13 anys,
que es va fer i per tant en aquell contracte es marcaven uns objectius i un sistema de treball que evidentment ha quedat desfasat. Per això és important traure quan antes un nou contracte de neteja que siga també que estigui actualitzat, no, a la nova realitat de la ciutat. La ciutat ha anat creixent, té noves necessitats i no podem estar treballant en un contracte que ens diga i que es va fer en funció de les necessitats de la ciutat fa una dècada. Bueno, el tren Alcoi a Alacant no és un projecte fàcil, ni que en el curt termini crec que siguin capaços de plantejar-nos. Sí que hi ha un objectiu clar i prioritari i ho va traslladar la consellera d'Infraestructures, Maria José Salvador, la setmana passada, i és el tren Alcoi-Xàtiva. Pense que en aquests moments hem de centrar tots els nostres esforços a posar en valor el que ja tenim i recuperar i posar en condicions aquesta infraestructura tan important per a les nostres comarques com és el tren Alcoi-Xàtiva, i després ja veurem com també estudiem algo important que és donar-li continuïtat a la línia, perquè per a rentabilitzar una línia com aquesta també el fet de que sigui una línia que acabe al COI, que no tingui una continuïtat, dificulta també molt les possibilitats de rentabilitzar, no? i de fer-lo viable econòmicament i també socialment. Però lo important ara és aquesta aposta per posar en valor, per modernitzar la línia Alcoi-Xàtiva i sí, anar estudiant possibilitats per a donar-li aquesta continuïtat, però dic, no és una qüestió fàcil. Sí, no només prioritària, sinó que ja està l'obra adjudicada i sí que és cert que han hagut uns problemes, perquè quan van començar les obres n'hi havia un edifici al costat que n'hi havia perill de que caiguera i per tant posar en risc als treballadors de l'empresa. Hem tingut que treure a contrata, no? El derribo d'aquesta vivenda, modificar unes línies de Iberdrola que passaven per allí, però aquesta obra en breu va començar i després de l'estiu estarà ja en pleno funcionament. Per a la llotja, molts, perquè crec que tècnicament és molt difícil, per no dir impossible, que tinga llicència d'apertura, i en això tindrem que conviure, no? Però també és cert que n'hi ha molts edificis que no tenen llicència d'apertura i no vol dir que suposen risc. Parlem, per exemple, les esglésies de la ciutat d'Alcoi no tenen llicència d'apertura i estan en pleno ús i ningú es planteja tancar-les ni que no s'utilitzen. No? Sí que és cert que, per exemple, el Teatre Calderón és molt més fàcil, perquè era una qüestió de que quan les obres va fer Ortiz faltava una sèrie de documentació que estem completant per a poder otorgar-li la llicència d'apertura i no n'hi ha cap problema, però sí que n'hi ha edificis com la de Sant Jordi on és molt complicat pel propi disseny i per la pròpia configuració d'aquest espai que pugui tindre algun dia llicència d'apertura. Jo mantenc una bona relació, no més que reunida, que ja no té representació en l'Ajuntament d'Alcoi, sinó en els membres de Guanyar, una part dels quals sí que formaven part i formen part d'Esquerra Unida, i jo he dit des del principi la meva predisposició a que siguin els diguem, socis preferents a l'Ajuntament d'Alcoi, perquè compartim una part molt important dels objectius i del programa, no? Polític que tenim per a la ciutat d'Alcoi, i ja dependrà d'ells, no? I d'aquesta voluntat d'arribar a acords o no, però tota la meva predisposició i voluntat de consensuar i arribar a acords en tots els grups, però molt especialment amb el grup polític de Guanyar. Estem analitzant diferents alternatives. Una d'elles podria ser el recinte ferial, que ara mateix estem acondicionant gràcies a les millores del pont de Francisco Aura, va asfaltar-se i va prestar millors condicions. Estem pendents també de traure una nova contrata del retén de vehicles i del servei de la grua municipal, que si aconseguirem en aquesta contrata buscar una altra ubicació per al retén de vehicles, ens donaria molt més espai a tota aquesta zona per a poder fer grans actuacions en totes les garanties, no? Per a que no hi hagi cap problema i Alcoi pugui oferir també un espai en condicions per a aquest tipus de concerts o d'actuacions. No? Bé, l'important ara és recuperar el CADA. Sí que és cert que el CADA està ara en aquests moments pensat i dissenyat per albergar un gran espai cultural, un museu
que siga de referencia al País Valencià, i sí que és cert que alguns dels espais poden ser també utilitzats i compartits per la universitat. En un principi hi havia un projecte de, per a aquest edifici fora l'edifici administratiu, diguem, del campus d'Alcoi, però jo crec que en aquesta fase ja no estem perquè l'edifici s'ha rehabilitat, s'ha invertit moltíssims diners per a destinar-lo com a espai museístic, com a espai cultural, no? I dins d'aquests usos són els que hem de buscar la forma per a reobrir-lo el més aviat possible i que estigui a disposició no només de tots els alcoians, sinó, com dic, de tots els valencians, perquè ha de ser el centre d'art de referència del País Valencià. No n'hi ha, les factures estan tramitades i pagant-se en normalitat, pagant-se a 30 dies, el deute són dels ajuntaments d'Espanya que més han reduït el deute i per tant estem en una situació sanejada, en una bona situació econòmica i això ens permet afrontar aquests 4 anys amb capacitat per a fer realitat tots els projectes que la nostra ciutat necessita.